Unitat 12. Exercici 7. La barraca. Preliminar. Vicent Blasco Ibáñez va néixer a València en 1867 i va morir a Menton, França, un dia abans de complir els 61 anys, en 1928. Fou escriptor, periodista i polític. Son pare era comerciant de família aragonesa. Blasco es va iniciar en la política als 16 anys, quan va escriure un sonet contra els reis, pel qual va ser jutjat i condemnat a 6 mesos de presó. Esta pena, però, li va ser commutada atesa la seva joventut. No obstant això, ell mateix reconeix en una autobiografia que va estar empresonat més de 30 vegades al llarg de la seva vida. Als 14 anys ja havia escrit una primera novel·la, de les de capa i espasa, segons indica el mateix Blasco. En la seva formació política i literària va influir l'escriptor radical de la Renaixença valenciana Constantí Llombart, en les tertúlies republicanes del qual es colava i que va fer del jove Blasco el seu hereu literari. Col·laborà en els almanacs Lo Ratpenat de 1883 i del 1884, respectivament, amb les narracions en valencià La Torre de la Boatella i Fàtima. El 1894 fundà el diari El Pueblo a València, en el qual començà a publicar la novel·la Arroz i tartana, reflex de la influència del naturalisme, que havia conegut durant el curt exili forçós a París, el 1890. D'esta època és també la novel·la Flor de Mayo, escrites, segons ell, amb poc recolliment espiritual.